Ja està? Sí? Em sentiu? Me l'he d'apropar més, d'acord. És la manca de costum, després de tant de temps de fer actes telemàtics a través d'una pantalla, tornar a la presencialitat requereix una mica de pràctica. Bé, m'agradaria començar agraint com a presidenta de Fundipau i donar-vos la benvinguda en aquest acte i acompanyar-nos a aquesta tarda. Aquest acte que l'hem anomenat Guerra a Ucraïna, conflicte, refugi, drets humans i pau. Aquest acte s'enmarca en un context de guerra a l'est d'Europa que està afectant directament i dramàtica a la població d'Ucraïna, que ha estat objecte d'una invasió per part del govern rus que és contrària a la llei internacional i al mandat de Nacions Unides. Però aquesta guerra també està afectant a la població de Rússia. La guerra, creiem a Fundipau, és el dolorós final d'un camí farcit d'errors, perversitats i sofriments. És la gran plaça dels horrors on la crueltat, la malignitat i el sofriment són preparats, provocats i realitzats. És el resultat de molts mals i dolors anteriors i és la causa de molts mals i dolors posteriors. A Fundipau tenim una exposició des de l'any 2015 amb el nom Refugiats, per què? On intentem explicar les causes principals de les guerres i les seves conseqüències. Com a causes trobaríem el militarisme, el comerç d'armes, la cursa armamentística. I una de les conseqüències més dramàtiques pel patiment humà que produeix és el desplaçament forçós de la població. Malauradament, hem vist l'horror que produeixen les guerres massa sovint en els darrers anys a llocs com l'Afganistan, Síria, el Iemen i ho estem veient ara a Ucraïna. I el pitjor de tot és ser testimoni que aquesta manera perversa i cruel de voler resoldre els conflictes no els resol mai. Ans, al contrari, els cronifica i abona el terreny perquè d'aquí un temps torni a esclatar una guerra on sigui. Des de Fundipau portem molts anys reclamant un canvi fonamental en les relacions internacionals que posi al centre els drets i el benestar de les persones per sobre dels interessos geoestratègics d'uns i d'altres i que aposti per una seguretat compartida i una governança democràtica global en el marc del mandat de les Nacions Unides. Portem molts anys denunciant el model de seguretat basat en el militarisme, perquè és la principal font que alimenta les guerres i, per tant, no ens porta seguretat. Thomas Mann, novel·lista, assagista i Premi Nobel de Literatura, va dir una vegada: "La guerra és la sortida covarda als problemes de la pau." Ho estem veient des de fa setmanes amb les imatges de destrucció que ens arriben, del gran nombre de persones que ja han fugit del país buscant un lloc segur. I també hem vist o hem sentit les més de 13.000 persones detingudes a diferents ciutats de Rússia per manifestar-se en contra de la guerra i del seu govern
i de les noves lleis que penalitzen en presó qualsevol dissidència. I també des d'Ucraïna ens arriben veus que clamen contra la guerra i en contra d'alimentar-la amb més militarització. Aquest vespre, doncs, des de la cultura de pau, volem tenir un espai de reflexió davant la invasió militar i guerra a Ucraïna. I per poder aprofundir una mica en el conflicte, els seus antecedents, les possibles vies de solució, en els seus impactes, com el desplaçament de més de 4 milions de persones i la gestió que està fent la Unió Europea, i per escoltar avui les veus dissidents a Rússia i què suposa ser crítics amb el govern rus, ens acompanyen tres dones que des dels seus àmbits ens ajudaran a la reflexió i l'anàlisi. Són l'Anna Vilelles, la Gemma Pinyol i la Marina Ketlerova. L'Anna Vilelles és investigadora sobre conflictes i processos de pau de l'àrea Europa, Caucas i l'Àsia Central de l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma de Barcelona. Coautora dels anuaris Alerta, informes sobre conflictes, drets humans i construcció de pau i negociacions de pau, i membre dels grups de treball de gènere de Global Partnership for the Prevention of Armed Conflict, European Peacebuilding Liaison Office i de la FEDE.cat. La Gemma Pinyol Jiménez és directora de Polítiques Migratòries i Diversitat a InStrategies i investigadora associada de GRITIM, Universitat Pompeu Fabra. És experta del Consell d'Europa en el marc del projecte intercultural CITIS i coordinadora de la RECI, Red de Ciudades Interculturales, i és membre del patronat de Fundipau. Marina Ketlerova, que seu al meu costat, és filòloga, professora de rus, català i castellà, traductora i activista pels drets humans. Fa anys que col·labora com a voluntària a la comunitat de Sant Egidi, ajudant a les persones sense llar. Bé, i no m'allargaré més, donaré veu a les tres persones que us he anomenat i que ens situaran una mica en el conflicte, en els seus impactes i en l'activisme pels drets humans, per molt difícil que sigui la situació dintre, en aquest cas, de Rússia. L'Anna està al centre, començarà ella. Gràcies, Anna. Bé, gràcies. Amb permís de les companyes, em trec la mascareta. Se sent bé? No. A veure, ara sí. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Carme, i agraïments a Fundipau per organitzar aquest espai i molt agraïda de poder-ho fer amb unes companyes de taula com vosaltres. Bé, jo compartiré reflexions des d'una mirada de perspectiva de pau en relació al conflicte, i el que faré serà, per una banda, compartir reflexions sobre com hem arribat fins aquí, també elements de preocupació, no?, davant la situació actual i elements de risc, i també finalment la pregunta de què podem fer, no?, posant l'accent en vies de sortida. Abans de començar, doncs, compartir el rebuig, no?, a la invasió militar de Rússia, il·legal, injustificable, contrària al dret internacional i que, no?, que ha generat una situació tan greu per a la població d'Ucraïna, i compartir, doncs, el lloc des d'on parlo, no?, d'un lloc, doncs, que vol ser compromès i que sent interpel·lat, no?, per la situació. Penso que en aquests dies on fem front a tants dilemes i preguntes hem de posar-li consciència al lloc des del que parlem i els impactes que tenen també les paraules i el com, no?, el com pensem i compartim sobre la situació. Aquest posar-li consciència penso que és important i que forma part també de les contribucions que fem des de la cultura de pau.
Bé, doncs el com hem arribat fins aquí, enmarcar la situació d'invasió i de conflicte i de guerra interestatal que es desencadena, per una banda, en l'element, no?, d'una posició de Rússia creixentment assertiva i agressiva en el que és la construcció de les relacions amb el seu veïnatge postsoviètic, en un voler exercir una tutela que hem vist, no?, en aquests darrers anys, doncs, com ha sigut o bé a través d'aliats locals o quan no els hi ha hagut, no?, a través de vies més hostils, no?, més coercitives o inclús, no?, com hem vist, fins al punt d'arribar a la invasió militar. Aquesta posició d'exercir tutela, doncs, té a veure, per una banda, amb un voler mantenir una àrea d'influència i també, en part, un element, no?, de combatre miralls d'apertura i democratització. El voler mantenir l'àrea d'influència té molt a veure amb elements que ha compartit la Carme, no?, de com es construeix el concepte de seguretat. En aquest cas, com Rússia, no?, ha construït el seu concepte de seguretat i de cara, no?, a com fem front a situacions com aquesta, la importància que té en aquest cas, el com des de dins es qüestionen, no?, aquests conceptes de seguretat, i per això és, doncs, tan important que la Marina sigui aquí. En el cas d'Ucraïna, doncs, aquest voler mantenir l'àrea d'influència per part de Rússia té molt a veure amb el pes geopolític d'Ucraïna. No entrarem molt en detall perquè el temps és limitat, però diguem-ne que juga, o sigui, que la percepció, no?, la posició de Rússia és considerar Ucraïna com un territori que suposa, doncs, que té una importància vital, no?, estratègica pels interessos nacionals de Rússia. Per tant, doncs, aquesta aproximació de Rússia que té a veure amb un nacionalisme, amb una aproximació imperial, en voler mantenir a tota costa, no?, aquesta àrea d'influència. Alhora, no?, també hi ha un context en el que aquest voler mantenir una àrea d'influència també té a veure amb com es construeixen, com s'han anat construint les relacions entre els actors euroatlàntics i Rússia des de la caiguda de la Unió Soviètica, des del fi de la Guerra Freda, no?, i com el que hauria d'haver sigut un nou espai de relacions, el que hauria d'haver sigut una nova arquitectura de seguretat basada en un equilibri difícil, no?, però que hagués hagut de ser possible, entre un equilibri difícil entre la seguretat compartida i la llibertat per decidir les aliances i les relacions exteriors, no?, que són principis que estaven continguts a la Carta de París, doncs aquell nou començament, aquella nova estructura i equilibri al continent, vam anar veient els que ens van precedir en aquestes dècades com això no ha sigut possible, no?, i com els diferents acords verbals, escrits, dels que ara tampoc podrem entrar molt en detall, però com no es van anar materialitzant, es van anar incomplint tot un seguit de compromisos, tant en quant a limitació d'armament, acords que venien del final de la Guerra Freda, acords no verbals de no ampliació de l'OTAN cap a l'est. Per tant, unes relacions de desconfiança, d'antagonisme, que contribueixen, no?, a que en aquesta construcció de Rússia neoimperial, de la seva àrea d'influència, es percep, no?, una amenaça exterior. A més, no?, uns antecedents, doncs, més immediats, des de, doncs, el 2013-2014 i el que va ser el Maidan i el canvi forçat de govern a Ucraïna, la invasió de Crimea per part de Rússia i la posterior guerra al Donbass. Tot això, no?, va aguditzar el gir cap a Occident d'Ucraïna i va, no?, va generar un context en el que Rússia va, finalment, no?, a decidir exercir una posició més d'intervenció directa. En aquests anys, òbviament, van haver-hi oportunitats perdudes
des de l'acord, no, en el context del Maidan del 21 de febrer, que havia d'aconseguir, que suposadament anava a donar lloc a un govern d'unitat, a noves eleccions, reformes constitucionals, no es va poder implementar, o els acords de Minsk en el context de la guerra del Donbass, que tampoc, no, s'han implementat. Responsabilitats diverses, però sobretot, de manera important, oportunitats perdudes. No? I finalment, no, el context més immediat de l'any passat, del 2021, i especialment els darrers mesos de l'any, no? on es va agreujar la situació amb el desplegament massiu de tropes de Rússia i una sèrie d'ultimàtums o exigències sota context, no, d'amenaça militar de Rússia a Occident, als Estats Units i la OTAN, no? On, per una banda, no, l'oportunitat perduda de no haver, per part de Rússia, de no haver explorat suficientment aquell espai de diàleg diplomàtic que es va obrir, no? I per part de l'OTAN i d'Occident, doncs aquesta renúncia a haver explorat més en profunditat escenaris que ara estem veient que sí que estan sobre la taula negociadora, com la possibilitat d'un estatus de neutralitat per a Ucraïna, no? Llavors, de nou, oportunitats perdudes. En el context actual d'invasió militar de Rússia, amb elements de molta preocupació que ens recorden que el cas d'Ucraïna és un conflicte més que s'afegeix a la trentena de conflictes armats al món, però que a més té una sèrie d'elements, no, que posen sobre la taula, doncs, uns riscos, una dimensió especialment greu, no? Un conflicte que involucra una potència nuclear com Rússia, no? I un país, Ucraïna, amb 15 reactors nuclears, diverses centrals nuclears, i on ja hem vist, no, els riscos d'alguns incidents, com va passar a Zaporizhia. Per tant, un escenari de riscos amb escalades verbals i riscos materials importants. També riscos que tenen a veure amb un conflicte en el que, tot i que és un conflicte directe entre Rússia i Ucraïna, i en el que, tot i que la OTAN, no, ha en principi deixat clar que no enviaran tropes i que no hi haurà passos cap a l'establiment d'una àrea d'exclusió aèria, el cert és que hi ha un risc, no, de que hi hagi incidents que puguin amplificar el conflicte, no? Les decisions de subministrament d'armes plantegen dilemes complexos, no? És un context de dret a la defensa legítima per part d'Ucraïna, no, com es contempla a la Carta de Nacions Unides, i alhora, doncs, el subministrament d'armament letal genera molts dilemes i molts riscos en un context en el que d'asimetria militar, tot i que s'està posant en qüestió fins a quin punt, no, l'estatus militar de Rússia era el que es pensava, però riscos, per una banda, doncs, d'incidents, amplificació, riscos de que el que porti sigui una prolongació d'un conflicte, un conflicte de desgast, amb més impacte i cost sobre la població civil, i alhora molts interrogants respecte a quin és el pla amb el subministrament d'armes, no? De quina manera s'argumenta que és una manera com per afeblir, no, la posició negociadora de Rússia a les negociacions. El cas és que els elements principals que estem veient del que va sortint d'informació, dels elements principals que hi ha a la negociació, no han variat molt des de l'inici de la invasió, no? Llavors, crec que s'ha de problematitzar, doncs, aquesta aposta per el subministrament d'armes sense apriorisme, sinó des d'una lògica de posar al centre, doncs, la vida humana, i de reflexionar plegades sobre quines són les vies més apropiades per abordar el conflicte. Pensem també que l'armament, com sempre ens recorden des del centre de l'AS i des de Fundipau, té una vida molt llarga, no?
Bé, més elements de preocupació. Com deia, un conflicte que involucra una potència militar de Rússia, que tot i que doncs, la guerra sembla que no s'està desenvolupant com Rússia havia previst i sembla no, que Rússia està fent front doncs, amb molts problemes de subministrament, de planificació, etc. Alhora, doncs, els impactes del conflicte són devastadors, en termes de pèrdues humanes, de crisi de desplaçament, després en parlarem, en molts sentits, no? De destrucció d'infraestructura civil, de tota la població que està en una situació d'urgència, de necessitat d'assistència humanitària i el risc no? d'una prolongació de la guerra, d'una guerra de desgast. En el marc dels conflictes s'assenyala també com succeeix en altres conflictes, però que en aquest cas, davant l'escala tan massiva de la crisi de desplaçament, ho estem veient també la qüestió de l'agudització dels mandats de gènere no? en la guerra. Una situació en la que els homes entre 18 i 16 anys no poden, tenen prohibit sortir del país. Un context en el que també doncs, a Rússia, a Bielorússia, hi ha una mobilització forçada de la població masculina que ha de fer servir, no? ha de passar pel servei militar obligatori, que estan sent enviats molts homes a la guerra sense, no? sense que sapiguessin que anaven a la guerra. Riscos de tracte de persones, de dones amb finalitats d'explotació sexual a la frontera. Veníem d'una situació que també, no? sobretot a l'est del país, en el marc d'aquests 8 anys de guerra, al Donbass, també s'havien incrementat els nivells de violència de gènere, que és el nexe de violència de gènere i militarisme és un element no? present a moltes guerres, també en aquesta. I un element de preocupació, la incertesa sobre els objectius finals, no? de fins a on vol arribar a Rússia, no? quin és el pla, fins a on volen sostenir no? militarment doncs, aquesta situació. I per tant, molts interrogants en relació a les vies de sortida. No? I amb això passo al darrer bloc, doncs, què fem amb aquesta situació? Quan ens plantegem què fem amb una situació com aquesta, sempre cal recordar no, les oportunitats perdudes. Perquè d'Ucraïna, com d'altres, a Ucraïna s'arriba amb una lògica reactiva, no, havent no explorat suficientment tot el recorregut previ d'oportunitats i pensant no, en l'escena internacional de conflictivitat armada, necessàriament s'ha de passar d'una lògica reactiva a una lògica preventiva i això és quelcom no, que es porta reclamant, demandant per molts actors de les societats en molts països des de fa molt amb demandes molt concretes. Tot i així, doncs, hem de veure com lidiar amb la situació actual, que és una situació que, per una banda, necessita no, d'unes respostes molt immediates en relació a la protecció dels civils, a l'accés, a les garanties d'accés a l'ajuda humanitària i que això necessita no, de silencis de les armes, d'altos el foc com a mínim parcials, però que estem veient com o no són acordats o quan són acordats són, no? no són respectats, no? Principalment bàsicament per Rússia. Cal, a més, no? d'aquest focus en la protecció de civils i l'accés a l'assistència humanitària, avançar en una sortida negociada cap a un cessament definitiu d'hostilitats, de compromís de no agressió, de retirada de tropes i altres elements que hauran de negociar-se i que implicarà necessàriament sessions difícils en un context doncs, d'asimetria, en un context gens fàcil, però que alhora, doncs, en un context en què no hi ha una via militar possible, doncs, es necessita arribar a acords, com dic, difícils. No? Però com fem per a que la via diplomàtica avanci.
I aquí tot són preguntes i poques respostes. El que sí que caldria, no?, veure maneres d'enfortir l'arquitectura negociadora, no?, en la que ara doncs veiem com, no?, pues es participen, dos minuts, participen amb Turquia, Israel com a actors mediadors. Xina s'ha ofert, va sortir el nom de Suïssa en algun moment. Cal enfortir aquesta arquitectura negociadora que acompanya el procés. Cal pensar, cal visibilitzar vies possibles de sortida. Això, doncs, des de visibilitzar un futur aixecament de sancions com un incentiu positiu, enfortir, no?, enfortir la retòrica favorable a les negociacions. Sovint, quan es parla de el rebuig a la capitulació o plantejaments, no?, que tenen a veure amb que tenen a veure amb qüestionar les negociacions com una via, no?, desitjable, hem de no perdre de vista que, en tant que no hi ha una via de sortida militar al conflicte, és necessari, no?, és necessari arribar a acords que lamentablement implicaran nivells de certes àrees de sessions, de fer sessions, o sessions, ara no sé en català, sessions. Molt important també el suport a les vies d'acció no violenta. Com deia al principi, doncs, la resistència armada és la defensa armada, no?, és una via legítima i contemplada a la Carta de Nacions Unides, però alhora, no?, cal posar l'accent en les vies d'acció no violenta que s'estan portant a terme per la població d'Ucraïna, dins d'Ucraïna, Bielorússia, en el suport a la població de Bielorússia que està fent objecció de consciència. Encara no sabem el factor Ucraïna, si es pot, com pot incrementar o no, no?, la seva presència, la seva, en aquest conflicte, però hi ha accions a Bielorússia de molta organització local per acompanyar, no?, els homes que no volen participar de l'exèrcit, i també, com escoltarem després, totes les mobilitzacions no violentes a Rússia. La pressió a través de les sancions és important i alhora s'ha, doncs, d'anar amb molta prudència per les derivades i impactes, no?, que algunes de les sancions tenen en població de a pie i en molts altres llocs del continent. I necessàriament respostes a Ucraïna han de passar per el difícil però necessari, no?, canvi de paradigma, d'anar cap a processos que tenen a veure amb la transició, energètica, amb una transició cap a l'agricultura agroecològica, amb una redistribució de la riquesa. Hem de deixar de dependre de recursos d'hidrocarburs que financien la guerra. Per tant, tot i que difícil, des de les, no?, des de les societats, des de les poblacions, hem de persistir, no?, en transicions que són més amples, alhora que plantegem propostes que són més concretes, més acotades, més immediates per donar resposta, doncs, a la situació a dia d'avui. I amb això ho deixo i després al debat en podem aprofundir o parlar d'altres elements. Moltíssimes gràcies, Anna. T'has ajustat pràcticament al 100%. Només comentar una cosa del que has dit, no?, que té molt a veure amb tot el que està passant, aquesta lògica reactiva sempre, no?, i d'utilitzar sempre la mateixa fórmula i una vegada i una altra i una altra i una altra, quan sabem que en els conflictes armats la lògica militar no dona resposta, no?, i en canvi utilitzem la mateixa fórmula. Llavors els pacifistes sempre diem el mateix, no?, a veure, si hem utilitzat aquesta fórmula una vegada i una altra i veiem que no funciona, provem-ne una altra, a veure què passa, no? I aquí una mica tot el que tu comentaves sobre bueno, doncs l'incompliment de compromisos, etc. Bé, no m'allargo, dono veu a la Gemma, que ens parlarà d'un dels impactes més brutals d'aquesta guerra, que com és els refugiats. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies i moltes gràcies. Se sent millor així? Sí? Perfecte, gràcies.
No, estava dient que moltes gràcies per ser aquí. Ara m'estic espantant a mi mateixa. Gràcies a tots i totes per ser aquí, gràcies a la Fundipau per la invitació. Com ha dit l'Anna, hi ha molts impactes d'aquesta invasió. Jo crec que a mi em toca com a fer una primera condemna clara, petita, la meva mida, de la invasió russa, perquè bàsicament vulnera el dret internacional públic. I com que jo vinc a parlar del dret internacional públic, em sembla coherent començar per aquí. Intentaré ser breu, perquè així després hi haurà marge pel diàleg, però de l'impacte que jo vull parlar és un dels molts que hi haurà, però segurament és el, o a mi personalment, em sembla dels més impactants, perquè bàsicament estem parlant de vides humanes, de persones que s'han vist obligades a sortir de casa seva sense haver-ho pensat, sense haver-ho volgut, sense haver-ho pogut preparar de cap manera. Abans d'explicar una mica què ha passat a Ucraïna, sí que m'agradaria que veiéssim que aquesta situació forma part d'un món en el que ens movem, on els conflictes contra la població civil cada cop són més importants. La població civil com a arma o com a víctima, clarament, però utilitzada estratègicament per intentar desestabilitzar els veïns, cada cop és més visible i ho hem vist en les darreres grans crisis humanitàries on la població civil se la força a sortir, entre altres coses, per destruir, no només en el curt, sinó en el mitjà i llarg termini, als països. Jo crec que això ho hem de posar sobre la taula perquè bàsicament vol dir que estem dibuixant un món una mica pitjor, una mica més trist, que el que teníem, que no és que fos especialment brillant. Les xifres de la sortida de les persones ucranianes i de persones d'Ucrània aquests darrers dies, des del 24 de febrer, ha estat espectacular. No n'havíem vist mai cap en tan poc temps, amb tanta intensitat. Perquè penseu que en gairebé 10 dies havien sortit gairebé 2 milions de persones. Estem parlant d'una mobilització forçada de dimensions molt grans i això és una evidència que no només ens explica els avui 3,5 milions de persones que han sortit, en un mes que fa hem sortit 3,5 milions de persones, sinó que a més, i això són dades d'ahir que segurament hauran canviat, però es calcula que hi ha més de 2 milions de persones al país, dins del país, que també s'han hagut de desplaçar internament. Els desplaçats i les persones desplaçades internes normalment no surten, no es veuen tant perquè no han creuat una frontera internacionalment reconeguda, no poden demanar protecció internacional, però estan subjectes a totes les penúries que us podeu imaginar si us veiéssiu obligats i obligades a sortir de casa immediatament sense tenir res i sense saber exactament on pots anar. A més, en un país en guerra, amb el qual l'accés a la població per atendre les seves necessitats mínimes està sent en aquests moments molt complicat. Això explica que estem en una situació realment notable en termes de números i sobretot també perquè està passant, i això s'ha de posar sobre la taula, en un país amb el que els països de la Unió Europea teníem una relació prèvia. És a dir, les persones d'Ucraïna podien viatjar als països de la Unió Europea, amb els països de Schengen més aviat, amb un visat de curta durada per turisme i tal. Per què ho dic això? Perquè vol dir que en el moment que comença la guerra hi ha moltes persones ucraïneses que estan a territori de la Unió Europea, a territori Schengen, de turisme, visitant a familiars, de qualsevol manera. Per això, una de les coses que em sembla important posar de seguida sobre la taula és que la reacció dels països de la Unió Europea havia de ser immediata. Perquè davant de la casuística de situacions de persones que es podien quedar sense els seus permisos d'estància regulars, davant de la possibilitat de moltes persones de no poder tornar, s'havia de donar una resposta molt immediata. I jo crec que és interessant dir, i posar sobre la taula, que es va donar. La posada en marxa de la Directiva de Protecció Temporal és un bon instrument per intentar precisament donar resposta a un influx important de persones refugiades que arriben al territori d'un estat. La directiva, i després si voleu en podem parlar més, és una directiva que es va aprovar el 2001 perquè veníem de les guerres dels Balcans, perquè havia hagut un moviment, un èxode també molt important que havia arribat sobretot a Alemanya i que havia generat una situació d'estrès en els sistemes d'asil del país i que reclamava, en aquell moment a Alemanya, la necessitat de que quan passessin situacions així tots els països de la Unió Europea poguessin ser solidaris i ajudar-se uns als altres en l'atenció, cura
d'aquestes persones. És a dir, la posada en marxa d'aquesta directiva és una manera d'intentar, des de l'àmbit de la Unió Europea, donar una resposta immediata i solidària als propis estats de la Unió que reben persones refugiades. Penseu que en aquests moments a Polònia es calcula que hi ha com uns 2 milions de persones que han arribat en un mes, que n'hi ha 500.000 a Romania, 300.000 a Hongria i després ja van amb menys números a Eslovàquia. I també m'agradaria que recordéssiu que n'hi ha 300.000 també a Moldàvia, que és un dels països més pobres d'Europa. No és de la Unió Europea, no és Schengen, no és res, però segueix sent un país que també està en aquests moments sent o havent de generar una reacció de protecció. Una de les coses que s'ha plantejat moltíssim i s'ha posat sobre la taula ha sigut si aquesta directiva no s'hagués pogut aplicar en altres situacions. Això estic segura que ho heu sentit en els mitjans i és una reflexió que de veritat jo crec que com a societats hem d'obrir. Jo si us he de ser sincera, jo sempre dic que nosaltres haguéssim pogut solucionar la situació de Síria, de les persones refugiades que arribaven, sense haver hagut d'aplicar aquesta directiva, complint el que teníem sobre la taula, complint el que hi havia, ho haguéssim pogut fer, no ho vam voler fer. I això és una de les coses que m'agradaria assenyalar i posar sobre la taula, perquè la voluntat política és el que explica moltes de les, dels mals que els hi passen a les persones refugiades. No és que no tinguem els instruments necessaris, és que no els volem posar en marxa. I això és una reflexió que hem de fer perquè no els posem en marxa els nostres governs. Per tant, les nostres veus no arriben suficient en algun lloc o clarament es perden amb altres veus que consideren que les persones no han de rebre atenció. Però us explicaré una cosa que em sembla encara més preocupant de la posada en marxa d'aquesta directiva, una mica per reforçar aquesta idea de què estem construint exactament quan parlem de l'asil en el marc de la Unió Europea. Quan la Comissió presenta la proposta, perquè sabeu que això funciona així, la Comissió fa una proposta i els estats membres, els governs, en el Consell han de dir que l'accepten o no. Quan la Comissió presenta la proposta, la Comissió diu s'atendrà sota aquesta directiva de protecció temporal que dona permís d'estada, de treball i accés a drets a les persones que arriben, es donarà a les persones que venen d'Ucraïna, és a dir, a les persones que fugen de la guerra. Quan passa pel Consell, surt amb un canvi que diu es donarà a les persones que són d'Ucraïna, és a dir, als nacionals d'Ucraïna, a les persones que estan en situació de protecció internacional a Ucraïna, que n'hi havia unes quantes, i la resta, és a dir, persones que vivien a Ucraïna però que no són ucraïneses, cada estat decidirà quin tipus de protecció els hi vol donar. La reflexió que vull fer és, òbviament, la situació més dramàtica, la situació més dura és la de les persones, que en aquests moments han hagut de sortir de casa seva. Però darrere d'aquesta situació i davant la necessitat de resposta, el que ens hem de plantejar sempre és quin tipus de resposta estem donant. Perquè això diu molt de com som, com a societats. I en aquests moments el que hem normalitzat en l'àmbit de la Unió Europea és que es pot tractar diferent a les persones segons la seva nacionalitat. I això, i per això començava dient que no es pot pensar que el dret internacional està a gust del consumidor. El dret internacional està per protegir-lo sempre. Les persones s'assemblin més o menys a nosaltres. Perquè a més, aquesta és una frase que, en fi, no vull dir-ho perquè ens estan gravant, però algun dia la gent es podria mirar al mirall i decidir definitivament a qui s'assembla més. Però això ja seria un altre debat perquè té a veure amb les construccions mentals que cadascú es fa en el seu cap. Què vull dir amb això? Que nosaltres estem parlant d'una situació on haurem d'atendre persones i se les ha d'atendre perquè això és el dret internacional, perquè obliga a atendre totes aquelles persones que surten d'una situació de guerra, de vulneració de drets i de violència sostinguda com és una guerra, i ho hem de fer bé, però hem de plantejar-nos com ho fem. Quins són els països que van posar l'etiqueta o van posar la pega, diguem-ne, per dir que no totes les persones que sortien d'Ucraïna, sinó només les persones d'Ucraïna? Van ser els mateixos països que estan amb una sentència del Tribunal Superior de Justícia Europeu que no van voler ser solidaris amb els països com Itàlia i Grècia quan havien de fer allò que es va dir el repartiment de les persones refugiades que venien de Síria i que estaven als hotspots, als camps de persones refugiades a Grècia i a la part de Lampedusa, Itàlia. Què vull dir amb això?
que en aquests moments, aquests països que tenen una postura clarament contrària, al meu entendre, al dret internacional públic i, per tant, també al dret europeu, estan marcant-nos l'agenda. S'estan omplint aquests dies, a més, la veu de dir mireu que solidaris som. I jo veig a la societat civil sent solidària, però veig a les persones refugiades dormint en estacions de tren i dormint en centres comercials. Per què? Perquè aquests països no tenen sistemes d'asil forts. I per què no tenen sistemes d'asil forts? Entre altres coses perquè durant els últims 10 anys no els han volgut reconstruir ni enfortir, no fos cas que els hi arribessin persones de Síria, Iraq, Yemen o Afganistan. És a dir, la política d'atenció a les persones refugiades és un imperatiu legal en les societats democràtiques, però també és una foto de si fins a quin punt estem realment complint amb el que estàvem compromesos a fer. I jo veient la foto que estem veient en aquests moments, em preocupa molt, perquè la foto no en sortim ben parats ni ben parades. Em sembla interessant, per exemple, assenyalar l'actuació del govern espanyol, perquè el govern espanyol ha aprofitat aquesta ocasió per no només atendre totes les persones que venen d'Ucraïna, siguin ucraïneses o no ho siguin, sinó també per aprofitar per regularitzar a les persones que estaven en situació irregular a Espanya, que eren d'Ucraïna. És a dir, ha aprofitat una situació de crisi per fer una bona resposta. I a mi em sembla que és una bona acció, em sembla que és una acció que ha sigut interessant i a més em sembla que ha sigut una aposta valenta i em sorprèn, positivament, però em sorprèn la falta de debat públic que hi ha hagut sobre aquest tema. Perquè vol dir que en aquest cas, quan s'ha parlat de la regularització de les persones ucranianes, no hi ha hagut cap tipus de veu crítica, cap tipus de veu condemnatòria. I en canvi, sentim constantment, per part d'alguns partits més que d'altres, òbviament, discursos xenòfobs i racistes contra les persones estrangeres. Si el model social democràtic que estem construint és un model social democràtic que distingeix per nacionalitats, que distingeix per color de pell, que distingeix per tots aquests elements, el que estem de fet és no construint societats democràtiques fortes. I jo crec que en les fotos que surten de les polítiques i de les respostes hem de ser coherents i intentar assenyalar les deficiències. El que s'ha fet amb les persones que sortien d'Ucraïna és el que s'hauria d'haver fet sempre. Atendre-les bé, amb instruments diferents, si cal, adaptats i amb els tempos que siguin necessaris. Però el dret d'asil o te'l creus o no te'l creus. I si no te'l creus, que vol dir que no et creus el dret internacional públic, hem de començar a la ONS a pensar què ens està passant amb el món que estem construint. No em vull allargar molt més, però sí que m'agradaria que penséssim sempre que no hem d'entrar, i això sí que em sembla important, no hem d'entrar en alguns debats que estic sentint aquests dies de comparacions entre les persones refugiades. Nosaltres podem ser crítics, i hem de ser-ho, i crítiques amb les polítiques dels estats. I ens toca, a més, com a ciutadania crítica, assenyalar les seves deficiències i tot. Però vigilem moltíssim en construir imatges positives o negatives de col·lectius de persones refugiades perquè la llei els és més o menys afavoridora. Perquè ja seria, diguem-ne, el pitjor, que és davant de persones que han hagut de fugir de casa seva, haguem d'entrar en una competició de millors i pitjors. I ho dic perquè algunes de les coses que sento aquests dies em generen també més preocupació perquè és que no hem entès res, que les persones som totes iguales i tenim els mateixos drets. Si no els tenim ben protegits, aquí està el treball que hem de fer i aquí és on està l'acció pública a posar-s'hi. Però el que no pot ser és que construïm desigualtats perquè si ho fem de veritat vol dir que no ens estem creient en el que estem parlant. I en temes de dret internacional i amb el dret d'asil clarament, si no ens el creiem, jo crec que ens posem en risc com a societats democràtiques de manera molt clara. Ho deixo aquí per si després hi ha més preguntes. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Gemma. Ens has donat una lliçó fantàstica, també demolidora, de l'estat de la qüestió i de la llei d'asil, no? I ens has deixat amb aquesta pregunta de què construïm a la Unió Europea amb la llei d'asil, no? És realment fa mal, no? Adonar-se'n d'aquest que moltes persones segurament no ens en havíem adonat, no? D'aquest canvi en aquesta llei, no? De persones que vinguin d'Ucraïna a persones que siguin d'Ucraïna, no? Canviar el verb ho canvia tot.
Per tant, necessitem continuar seguint fent molta incidència amb els nostres governs perquè responguin com han de respondre si volem realment construir societats democràtiques i volem viure en societats democràtiques i denunciar aquelles pràctiques que no són. I tens raó que és als poders públics on hem d'anar, no a la ciutadania, perquè ens movem per emocions i som humans i volem ajudar i ara ajudem, no és aquí on hem d'anar, tens tota la raó. Bueno, i perdoneu perquè realment ara vull donar pas a la Marina Ketlerova, que ha tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació, tot i la situació difícil per la qual passen els activistes pels drets humans i la llibertat d'expressió i que són contraris a la veu dominant al seu país. Et dono la paraula, Marina, i benvinguda. Així? Oh, sí, ara sí. Vale, per començar, de fet, m'agradaria dir moltes gràcies per presentar-me així, però jo mateixa em sento més com a voluntària i activista pels drets humans. És el que ens toca fer aquests dies, de fet, però jo sempre m'havia sentit com a activista per la pau, no? Treballant amb la gent sense sostre, i tal, no? A Moscou i ara a Barcelona. Però en tot cas, moltes gràcies per això, per aquesta... La veritat és que aquests dies ens costa molt parlar del que està passant i d'entrada us demano perdó, per si de cas, perquè és molt dur. Moltes gràcies. Aquests dies trigo molt en rebre missatges dels meus amics tant d'Ucraïna com de Rússia. Els ucraïnesos responen quan tenen cobertura, però després diuen el que volen dir. Però també, tot i així, hi ha silencis quan passes tot el dia pensant em tornarà a escriure o desapareixerà. I amb els russos és diferent, és un altre silenci. És quan et pares a pensar i ara puc dir això, puc preguntar això, puc parlar amb aquesta persona, tinc el dret de parlar així, d'enviar aquestes coses des d'aquí, des de Barcelona, on més o menys, entre cometes, no estic en perill. Que de fet, potser hauria de dir que per tot això que hem fet i hem parlat aquests dies, igual no podré tornar a Rússia. No sabem quant de temps seguirà així, però de moment no puc tornar a Rússia i no puc veure la meva família. I a part d'aquests silencis, una altra cosa és que ens hem quedat sense llenguatge. Aprenem de nou a parlar, a pensar i a sentir, com vivint una altra mena d'infantesa, descobrint el món a nosaltres mateixos i trobant i buscant aquesta possibilitat del diàleg que potser ens va fallar en algun moment. I ara cada paraula pot ser una ferida i qualsevol paraula pot ferir. Una professora de música ha dit aquests dies, una professora famosa a Rússia, ha escrit: aquests dies els russos que ens posem a la guerra som un grup, potser el grup més odiat, més solitari en tot el món. Per què? Perquè no podem compartir l'alegria dels nostres compatriotes que estan celebrant aquesta guerra com una operació d'alliberació, perquè no podem compartir-ho i per a ells som traïdors. Som traïdors també, perquè som responsables i culpables en els ulls de la gent d'Europa, dels Estats Units, de tot el món, no? Que mira des de distància i dirigeix la còlera, no? O potser també l'odi i tots aquests sentiments, la por, no? El nostre país, el país que estimem, malgrat tot, el país que és nostre. I no sabem
si tenim el dret de sentir alegria perquè som del país agressor, però tampoc no podem com expressar i compartir el nostre dol perquè hi ha gent a Ucraïna que està patint molt més que nosaltres i així ens quedem molt sols. Una amiga meva ha dit aquests dies: m'he estimat tant Moscou, estimo tant aquesta ciutat, i ara, quan passejo, quan surto a caminar, miro aquesta ciutat i em sembla tan freda, tan aliena, no és la meva ciutat de sempre. Em sento com si m'haguessin deixat sense pàtria. Una altra amiga activista m'ha dit: la por més gran que sento és quedar-me sense, o sigui, de perdre la llibertat, la llibertat interior, la llibertat de poder distingir entre una normalitat i una cosa anormal, d'acostumar-me tant a aquestes coses, a aquesta violència, a tot això, que després, si algun dia tot això s'atura, que de no poder tornar a viure una vida normal, de no saber com és una normalitat sense violència. I aquesta solidaritat i tots aquests sentiments encara es reforcen perquè hi ha situacions terribles de fracturació de famílies enteres, de famílies on les persones es deixen de parlar, els pares amb els fills amb els pares, perquè no comparteixen la mateixa visió. Hi ha hagut casos quan els pares o els fills denuncien els uns als altres, truquen o van a la policia per denunciar el seu familiar, perquè la pàtria va davant de tot, no? En primer lloc, això, i tu ets traïdor. Són coses que hem estat llegint aquests dies. Jo personalment no, i tinc molta sort, però tinc amics i coneguts que realment no poden parlar amb els seus pares perquè els pares els han dit: tu no ets el meu fill, tu no ets la meva filla, ets traïdor. Porto bastants anys ajudant la gent sense sostre i estava acostumada, o sigui, pensava que ho tenia molt clar, aquesta fragilitat de la vida, i que tots podem arribar a ser sense sostre i quedar-nos sense casa, i ara ho estem vivint amb tanta intensitat, perquè d'una banda veig els meus amics d'Ucraïna que literalment, o sigui, han hagut de deixar les seves cases estan en ruïnes, s'han convertit en això, en cendres. Però, i d'altra banda, tinc tants amics de Rússia que uns han hagut de marxar de casa i els altres queden allà però diuen: no sé si és casa meva, no sé on puc trobar casa, no sé on, si la tindré, si la tornaré a tenir algun dia. La gent marxa, la gent ha de fugir per moltes raons. Sí, hem parlat avui dels ucraïnesos que marxen i això és obvi, però els russos també marxen. I a Turquia, per exemple, aquests dies, o sigui, durant aquests mes, han arribat, si no m'equivoco, 30.000, no, sí, 30.000 persones, després unes 14.000 persones a Geòrgia i unes 7.000 persones a Armènia, sí? Perquè són els països on encara poden entrar, no? Perquè la majoria dels vols, de la majoria de les vies estan tancades, no? Tot i que jo conec gent que han pogut anar fins a Amèrica Latina i... Però, i ja, clar, o sigui, totes aquestes xifres no són encara xifres oficials, sí? O sigui, hi ha molta més gent. Llavors, per què marxen? O sigui, m'agradaria citar un parell de casos, per exemple, un noi de 28 anys que diu: fa un any, al gener de l'any passat, quan van detenir el Navalny, quan Navalny va tornar a Rússia, el van detenir amb un amic, o sigui, estic citant aquest noi, amb un amic meu que estava com a periodista cobrint les protestes a Sant Petersburg. Vam parlar i ell em va dir que l'hora definitiva per marxar de Rússia serà quan tornin a aparèixer camps de concentració per la gent que no vulgui compartir la visió oficial. I vam quedar a marxar abans que arribi aquest moment. Ens vam trobar a l'aeroport el mateix dia quan sortíem del país, sense haver-nos dit res, sense haver parlat d'això. Vam quedar allà. Una altra noia russa diu: després d'haver passat els controls de seguretat a Geòrgia, quan vaig sortir al carrer em vaig posar a plorar.
I sóc jo que no, ploro gairebé mai. Vaig posar a plorar perquè vaig entendre, vaig veure molt clar que no és que jo m'hagués escapat d'una trampa, m'hagués salvat d'una trampa, sinó que em van expulsar del meu país. Per què marxa la gent? La gent marxa, clar, perquè no hi ha llibertat d'expressió. I com ha dit un crític de cine molt famós, rus, marxo, he deixat la meva casa, he marxat del país, perquè no és impossible per a mi viure en un país on em tapen la boca, tot i que sigui un país molt estimat, tot i que sigui la meva pàtria, perquè per una persona l'única eina de la qual és la paraula, és impossible viure així. I al sortir de casa vaig veure a la meva porta marcada la lletra Z, que potser, no sé si tots vosaltres heu vist aquests dies, sí, o sigui, no cal explicar què és aquesta lletra. I llavors, al veure aquesta lletra, vaig entendre que faig bé perquè això diu, o sigui, així em volien dir. Sabem on vius tu, sabem on viu la teva família, així que vigila. D'altra banda, la gent marxa també perquè, simplement, hi ha molts homes que han marxat perquè saben que si un dia declaren l'estat de guerra, els tocarà anar al front i morir o matar. M'ha dit, i m'ha dit un familiar meu d'Ucraïna, per exemple, o sigui que aquí hi ha les dues bandes, no? Un familiar meu d'Ucraïna m'ha dit aquests dies: no vull anar a la guerra, sóc arquitecte, la meva feina és construir cases, no destruir, no matar la gent, no vull fer això. A part de tot això, que ja crec que de fet ja és prou, llavors, aquests dies he sentit moltes vegades, no, aquestes preguntes de i què fa la gent, què fa la gent que es queda, com es manifesta, es poden manifestar, no? I per què no surten als carrers, per què no fan concentracions multitudinàries, no? Doncs perquè en primer lloc és impossible i si l'Anna també ha estat parlant una mica, no, d'això, que el govern rus ha invertit tant en la defensa, no? O sigui, en el control, que simplement sortir als carrers és impossible. La gent no pot concentrar, o sigui, no es pot trobar, no pot fer manifestacions grans, perquè quan hi ha d'això, tot el centre s'omple de policies, la gent no pot ni sortir del metro. I, per exemple, he llegit que hi ha hagut casos de gent que volien sortir als seus barris, com 30 persones, no? I ho estaven parlant per xats, doncs no han pogut fer ni això perquè hi ha hagut llavors col·laboradors que havien passat la informació i quan la gent sortia es trobaven policies a aquests llocs. Això és una cosa que potser des d'aquí no s'entén tant, però hi és una realitat que la gent està vivint. Potser seria molt més lògic, no?, com jutjar el que està passant a Rússia ara des d'una perspectiva del segle passat, que no pas potser des del dia d'avui, no?, totes aquestes atrocitats. I què més hi ha? O sigui, casos de violència que potser també des d'aquí no es veuen tant. Una amiga meva, activista, ha organitzat, o sigui, han firmat una carta des de la universitat i tot, i llavors han anat a registrar les cases d'aquestes persones, d'aquests estudiants, i els han dit que, o sigui, un pas més, un pas endavant, i us expulsarem i no podreu estudiar en cap altra universitat. Us organitzarem una vida així, o sigui, prepareu-vos. Ella mateixa m'ha explicat que el dia quan hi va haver manifestacions molt grans a tota Rússia, va detenir el seu nòvio i va estar 8 hores esperant un missatge d'ell. I aquell mateix dia arribaven missatges de com torturaven i pagaven la gent als centres de detenció. Ella va dir que després d'haver passat aquestes 8 hores de por, quan ell em va trucar i va dir tot està bé, no m'han tocat, estic viu, estic sa, diu, no vaig poder sentir ni el lliurejament, això, perquè estava tan buida de tot, d'haver passat tot això, tota aquesta tortura, sí, mental, emocional, que no vaig poder sentir cap mena d'alegria. I diu ella diu,
Mira, i l'única cosa que em fa por, a part de detencions, és això, és la violència, són les tortures. Tinc por de que em puguin torturar i violar allà. I no és cap, no és cap invent, no és cap fantasia. El dia 6 de març es van publicar gravacions que va, fer, va poder fer una noia russa en un centre de detenció a Moscou, i es va fer viral, que, o sigui, va poder gravar com l'estaven pagant i amenaçant, i el torturador deia coses com: us matem aquí i no ens faran res, ens pagaran un premi per fer-ho. Aquestes són les ordres. I això és el que veiem, això és el que ens expliquen els nostres amics, i que fa com impossible jutjar aquesta com passivitat, no? Que es veu potser com a passivitat, però tot i així, tot, en aquestes condicions la gent segueix lluitant i fent i fent protestes en formes diferents, per exemple, formes silencioses, no? Deixant escrits al carrer llaços, llaços verds, que és el color d'esperança. Avui m'ha explicat una amiga que ha sortit per anar al súper, he vist un llaç del color blanc i blau, que són els colors d'aquesta bandera alternativa russa, que potser ho he vist també aquests dies, sí? I ella ha anat a buscar material verd i també ha deixat un llaç a aquest arbre, i diu, una hora més tard hi havia un tercer llaç, i diu, i m'he sentit? I diu, i m'he sentit perquè, diu, portava dies sentint aquesta desesperació, no sabia què fer, no sabia si marxar, si quedar-me, si puc seguir, si podem seguir, diu, però quan he vist aquest llaç, una hora més tard, he sentit que m'he de quedar. I, vale, o sigui, perdoneu. Vale, o sigui, podria seguir explicant tots aquests casos, perquè hi ha hagut moltes, o sigui, molts casos de... O sigui, 13.000 detencions, no, 13.000 detencions, i després multes per qualsevol cosa. Per exemple, multen i detenen a les, o sigui, una, van detenir una mare que va anar amb els seus fills a deixar les flors a l'ambaixada d'Ucraïna, no sé si ho heu vist o no, amb els seus fills petits de 7 i 8 anys allà. També, o sigui, van detenir, van estar interrogant la dona, els nens plorant. O sigui, no paren, o sigui, ningú està protegit, i tothom ho sap, que ningú està protegit. I, per exemple, els casos, o sigui, amb el, també amb els sobrevivents del, del setge de Leningrad, sí, que són els, diguem-ne, veterans, no? Llavors, la gent que, en teoria, no, que sempre es posen allà endavant com a símbols, no, de la gran pàtria i tot, també els detenen i els porten als centres de detencions. I hi ha hagut casos de multes, per exemple, perquè una persona ha sortit amb una fulla blanca, així, sense res, així, ja està. Que això es considera, sí, ja acabo, sí? Sí, que això es considera, o sigui, que sí, tot això, o sigui, tots aquests gestos, totes aquestes formes de protestar, ara et converteixen automàticament en un enemic d'estat, sí, del poble, i traïdor. I una cosa que també m'agradaria dir, que hem vist que aquests dies un dels moviments més forts ha estat el moviment feminista del grup, de, o sigui, que ara es diuen el moviment feminista contra la guerra, que comparteixen molta informació i han sigut com els creadors, no? De moltes d'aquestes creadores, de moltes d'aquestes iniciatives. Així que sí, potser, vale, la guerra no té cara de dona, però la pau potser sí. Vale, i l'última cosa que m'agradaria dir és que, o sigui, que aquests dies també, o sigui, una pregunta molt gran que ens preocupa a tots és la, o sigui, la qüestió de la culpa. Sí? Si la tenim tots, si no la tenim tots, qui la té? I crec que no arribarem mai a aquest acord, però tot així, crec que la qüestió de la responsabilitat hi és, i sí que som responsables per com serà el futur, perquè les guerres no s'esclaten de no res, no? O sigui, i les guerres neixen allà on hi ha unes arrels profundes i fortes. Aquestes són les arrels que
Hem de saber veure i tallar. Ja està. Aquí. Marina, ja jo t'ho he volgut dir al començament, però has començat a parlar i he dit, no, és igual, deixa-la, com que també m'havies dit que estaves acostumada a portar-la, ja no t'he dit res. Bé, moltíssimes gràcies, ens has deixat, uau, frepades amb totes les coses que ens has explicat, no? Jo me quedo, bueno, amb tot el que has dit, però me quedo amb els llaços verds, em quedo amb els fulls en blanc i em quedo amb la Pau té cara de dona. És, realment hem de desconstruir aquest patriarcat que, per tal de poder construir de nou a Ucraïna, a Rússia i a tot arreu. No? Moltíssimes gràcies pel teu testimoni, de debò. Deixarem que ara el públic segurament voldran saber més coses, et voldran fer més preguntes, tant a la Marina com a l'Anna, com a la Gemma. Tenim una estona, jo diria, bueno, sí, uns 10 minuts o així per fer preguntes. Jo volia fer una pregunta encarada al dret internacional públic. En quina posició deixa aquest conflicte a la ONU i al Consell de Seguretat? Altra vegada hem vist que ha estat bloquejat, aquesta vegada per raons òbvies, perquè Rússia forma part del conflicte, però portem des de la intervenció a Líbia que el Consell de Seguretat ha estat bloquejat gairebé sempre, excepte en casos d'intervencions humanitàries, i no sé si això ataca els principis fonamentals de l'Organització de les Nacions Unides. No sé què n'opina. Sí. Sí, jo crec que és el repte pendent històric, no, d'un Consell de Seguretat amb bueno, doncs que no... És que no hi ha paraules, sí. En aquest cas sí que s'ha intentat, no?, trobar l'escletxa a través d'aprofitar a l'Assemblea General de Nacions Unides, no?, donada la impossibilitat, doncs, de fer-ho a través del Consell de Seguretat, i ahir sí que en el marc de l'Assemblea de Nacions Unides, pues, sí que vam poder tenir l'oportunitat, no?, tot i les limitacions que tenen, no, la moció que es va aprovar i les limitacions en quant, no, a fer efectiu el que surt d'allà, com a mínim, sí que es va poder, doncs, posar en evidència, no, per una banda, un desdibuixament de blocs, no, la importància que van tenir els discursos de països, no, de l'Àfrica, la posició de països de l'Amèrica Llatina, llavors, no, un posar en evidència, doncs, aquesta condemna més ampla, no, de la invasió il·legal de Rússia, però és evident, no, les limitacions que té en aquest cas, i les dificultats per aprofitar, doncs, també tota la capacitat en mediació, no, de la Unió Europea, de Nacions Unides, assignatura pendent i molt difícil. Només per afegir, perquè no es pot dir res més, jo crec que el que estem veient és una fotografia de la realitat. Nacions Unides és la realpolitik vista, és dir, qui acaba decidint i com acaba de fer. La distribució desigual de poder en els països del món es plasma claríssimament en una assemblea general declarativa i un Consell de Seguretat que pren decisions. Però m'agradaria fer un
És veritat que a les Nacions Unides li correspon, se suposa que és la garant dels tractats internacionals, però el dret internacional públic és una cosa que els estats de dret s'han de creure. No necessiten que Nacions Unides estigui allà per sancionar. Seria ideal, seria el món, però no és el cas, no és on estem. Fins ara, i fins ara de maneres limitades, el que hem funcionat és que el dret internacional, aquells països que són democràtics, estats de dret, i el firmen, el compleixen. I quan no, fins i tot els seus instruments interns de control funcionen. Per tant, malgrat que Nacions Unides fa molts anys, que segurament estem parlant de la seva reforma i les expectatives que tenim de veure una reforma a Nacions Unides, jo crec que a mesura que et fas gran van reduint-se considerablement, però bueno, potser no, vull dir que algun dia tornarem. En qualsevol cas, el dret internacional públic l'hem de protegir perquè ja és ordenament públic en els estats democràtics. I per tant, que Nacions Unides no pugui ser molt útil no vol dir que no haguem de complir el que hauríem de fer, i en això ho dic per separar també, perquè no ens pensem de perquè Nacions Unides no acabi de funcionar bé el dret internacional. Clar, el problema és que si no el protegim bé i cada cop anem laminant més parts del dret internacional públic, hi haurà un moment que ens el carregarem del tot i tornarem a la barbària de la que vam, que va provocar, diguem-ne, que es creés. Un afegit també de la foto que va sortir, no?, de l'Assemblea de Nacions Unides. Sí que va haver-hi una gran majoria de països doncs, que van votar, no?, a favor de condemnar la invasió, però també per fer-nos reflexionar un nombre no menor en quant al volum de població global que representen, dels 35 països que es van abstenir. Avui hi havia un article, no?, al Financial Times on destacaven doncs, que aquests 35 països sumen gairebé la meitat de la població global i amb Rússia doncs, més de la meitat de la població. No? Això, per una banda, doncs, bueno, ens dona una foto en el que poden intervenir molts factors. Això també ens fa pensar, no?, la necessitat de fugir de posicions massa triomfalistes amb respecte, per una banda, a l'evolució del conflicte, a com s'ha d'abordar, i també de que les negociacions dels conflictes són espais durs, difícils, on entren en lloc qüestions doncs, que tenen a veure, no?, amb interessos nacionals, i que s'ha de combinar doncs, aquesta mena d'entendre quina és la foto realista, alhora que en múltiples altres espais intentem, no?, transformar i construir altres realitats, no?, però anar també doncs, tenint en compte doncs, quin és el context real en el que ens movem. Jo no em quedo prou satisfet amb la resposta, perdoneu. Jo estic enormement indignat per unes Nacions Unides que any rere any i amb el temps ve demostrant la seva inoperativitat. I això ho paguem tots. Però dit d'altra manera, la ciutadania dels països, quina veu hi tenim? No hi tenim res. El representant, que em sembla que és un que estava en el PP fa 4 dies, ens representa allà a la ONU. Vull dir, sincerament, els representants ens donen comptes d'alguna cosa que fan allà? Pregunto, em faig preguntes a mi mateix i el traspasso així. Jo penso que hi ha una covardia generalitzada en dir les coses pel seu nom. La inoperància de les Nacions Unides, malgrat hagi fet coses bones, que també, és indignant. Indignant per la ciutadania. I els governants que d'alguna manera tenen la cara de donar la cara, valgui la redundància, en les assemblees, en les comissions, etc, etc. Jo penso que hauríem de buscar la manera de que Nacions Unides, a través de la ciutadania dels països, tingués una veu autèntica, no d'un govern de torn, no d'un estat, sinó d'un sentiment, sentit plenament, i penso que això és bastant generalitzat, de veure que aquí hem de fer alguna cosa més, no n'hi ha prou, perquè sempre quan parlem de Nacions Unides diem
resulta això i aquí ens quedem. Jo penso que no ens podem quedar aquí. Ha arribat un moment en què avui no podem dir altra cosa que estar indignats i volem que canviï les Nacions Unides, que es reformi, que es reformuli, que tiri endavant i que d'alguna manera la ciutadania està indignada per aquesta inoperativitat. Així és de clar, ho sento. És que no, jo no vull dir, no es pot més que coincidir, diria. Jo no estava dient precisament el contrari, vull dir, jo m'he criat en relacions internacionals des de fa més de 25 anys parlant de la reforma de Nacions Unides. Òbviament m'agradaria veure una reforma de Nacions Unides. El que estava intentant posar sobre la taula és que el món funciona d'una manera on les nostres veus moltes vegades se senten malament perquè, entre altres coses, tampoc som molt responsables nosaltres de moltes coses, perquè nosaltres tenim un representant davant de Nacions Unides que se'n va al Congrés espanyol de tant en tant a explicar què fa allà, però no ho sentim tampoc perquè no ens interessa, perquè les nostres batalles són una altra o perquè els nostres mitjans tampoc ens informen. És a dir, aquí hi ha una reflexió que no és només del que fa o no fa Nacions Unides, sinó és, al final, quin tipus i quin model de societat fem. Hi ha moltes coses que passen que no ens n'entarem, perquè si no surten els mitjans generalistes no ens n'entarem, i si no surten els mitjans és un esforç, i com a ciutadania tampoc hem de fer un esforç cada dia per saber tot el que passa. Però com que no ens informen de tot, els debats sobre la Unió Europea no estan en els debats electorals, els debats sobre les relacions internacionals, que en realitat la globalitat és política nacional perquè està tot vinculat, no estan en els nostres debats electorals, i això és una cosa que ens hi trobem cada 4 anys, no, cada 2 anys quan tenim eleccions, i no ho posem sobre la taula, ho posem sobre la taula i es passa, perquè llavors el debat de la batalla de l'enfadament que han tingut o les tonteries que ha dit algú és el que acabarà ocupant els diaris. És a dir, al final, tot això forma part de la mateixa malaltia. I jo l'únic que voldria afegir és, de Nacions Unides es pot criticar molt, es pot dir molt, jo només, ni que sigui per la carga, salvaria la feina que fa ACNUR, perquè si no fos per el comissionat de Nacions Unides per les persones refugiades, hi ha moltes persones refugiades que estan en camps que no menjarien cada dia. És a dir, darrere de Nacions Unides i de la inoperància de moltes coses, hi ha organismes de Nacions Unides que funcionen i treballen. Hem de ser també capaços d'entendre que la presa de decisions globals és una cosa, però la col·laboració dels estats en moltes coses que potser no es veuen tant, però que són la FAO, que són la OMS, que són petites coses que han anat avançant, que sí que demostren que hi ha una voluntat de crear cooperació i col·laboració al món molt més enllà del que era el món anterior. Clarament el que no tenim és una governança global amb una sola veu. I segurament per fer això, per fer aquest canvi, que em sembla molt bé, hem de començar per casa. I quan comencem per casa, llavors, anem amunt. No soluciona res, ja ho sé, ja sé que tampoc t'agradarà la resposta, soc conscient d'això. Se'm sent? No. Moltes gràcies a les tres i bueno, gràcies també a Fundipau per propiciar aquest espai. La Marina ha comentat el tema dels llaços verds, no?, que també has recordat tu, Carme, abans. Aquests dies per les xarxes socials també hem vist agrupacions de gent, no?, en localitats ocupades per l'exèrcit, doncs, com per exemple amb els seus cossos, diguéssim, bloquejaven el pas dels tancs o inclús veïns, veïnes que interpel·laven els propis soldats, no?, els cridaven "Tidamo", i no?, "Marxeu", o s'aparraven inclús, no diríem bon rotllo, però que s'acostaven en plan "què esteu fent aquí, nois?". No? No, hi ha hagut com una sèrie d'episodis, d'accions de resistència civil no violenta, que a mi, em pregunto molt com es percep, em pregunto quin pes tenen a nivell intern, sobretot al si de la societat ucraïnesa i també a Rússia, quin pes tenen aquest tipus d'accions de resistència civil no violenta? Això, un. Dos, com es percep l'eficàcia d'aquest tipus d'accions? Sobretot, penso, en el si de la societat civil organitzada dels dos països. I també, i això especialment dins d'Ucraïna, si hi ha una consciència o hi ha una organització d'aquest tipus d'accions. Perquè entenc que hi ha moviments, hi ha ONGs que ho han treballat, igual que aquí n'hi ha, no? Allà també n'hi ha.
si estan organitzades i de forma conscient estan implementant aquest tipus d'accions alternatives a això. Gràcies. Perdona, podries tornar a explicar una mica la primera pregunta, o sigui, d'això de quin pes tenen, en quin sentit? Sí, o sigui, jo el que veig aquí a Barcelona, no? El dia 24, els 2, 3, 4 dies següents, jo el que vaig percebre aquí és que hi havia, o sigui, dins del pacifisme, no? Com que se'ns qüestionava, en plan, val, davant d'això què fas tu? La vida és així de dura, no? I sembla com que s'esfondri, no? A nivell discursiu, a nivell dels mitjans de comunicació, a les xarxes socials, als debats dels mitjans, no? Com que es qüestiona doncs, l'aposta per un altre tipus de resistència a la violència. Llavors, el que em plantejava és, quan tens la guerra aquí, no? Quin pes poden tenir o la gent en quina mesura pot apostar o creure per aquest tipus d'accions? O sigui, els activistes. Sí, exacte, sí, la societat civil especialment. Sí, justament estava pensant en una cosa que se m'ha passat de dir, però per exemple, molts d'amics meus no poden sortir al carrer, però si surts al carrer, per exemple, un cop i et detenen, no? O sigui, això és un cas administratiu i si tornes a sortir o si tornes a fer alguna, no només sortir, fer un post, un repost o qualsevol cosa, qualsevol, o sigui, recolzar els ucraïnesos, Ucraïna, no? Com expressar que no estàs d'acord, no? El teu desacord, llavors això ja es pot convertir en un cas criminal, sí? De delinqüència i et poden condemnar a 15 o a 20 anys de presó, o sigui, per sortir al carrer, manifestar-se, o sigui, no? I dir no a la guerra, per fer aquestes coses. I o sigui, aquests casos estan tan manipulats que no saps si et pot, diguem-ne, com, si pots arribar a ser tu la víctima o no, o amb una mica de sort te'n surts, no? I llavors aquestes són les conseqüències reals i per exemple, o sigui, la meva mare té, tenim una àvia a Ucraïna, no? Tinc molts familiars a Ucraïna i la meva mare no pot enviar ni diners ni res a la seva tieta perquè així recolza els ucraïnesos que són els enemics i tal, i llavors ella també és enemiga i ella també pot acabar a la presó, li poden donar, la poden condemnar per fer això també. Llavors les conseqüències són aquestes. I també un cas, que no he citat, però el 10 de febrer d'aquest any, just 2 setmanes abans de començar la guerra, van condemnar a un noi de 15 anys per tribunal militar, el van condemnar a 5 anys de presó per haver volgut explotar un edifici de serveis especials en el joc Minecraft. Van alliberar els seus dos amics perquè ells van firmar tots els papers i van dir sí, som culpables, no sé què, per haver-ho pensat. I el Nikita Uvarov, aquest noi, va dir no sóc culpable, sóc un nen, no sóc terrorista. I el Nikita Uvarov està condemnat a 5 anys de presó i ja està allà. Merci. Sí, potser per afegir, des d'aquí a Catalunya l'organització NOVACT sí que està fent un acompanyament per complementar el que diu la Marina, de que això NOVACT, una organització catalana, està amb dimensió en realitat també internacional, estan fent acompanyament i suport a població, activistes i grups d'Ucraïna, mobilitzant-se a través de, no, de l'acció no violenta, en el sentit una mica com deies, no? Llavors sí que hi ha un element de consciència, no? d'organització en aquest sentit. De fet, ja clar, hi ha experiències passades, no? D'acció no violenta que venen ja del Maidan i d'abans, tot i que el Maidan
no tot va ser acció no violenta, va haver-hi també, no?, uns sectors que van optar per les autodefenses, per l'autodefensa i l'acció directa violenta, però llavors sí que hi ha, no?, una consciència, a banda també, doncs, té una via també més no tan, no?, organitzada com és l'acció de resistència no violenta, no?, però sí que hi ha una part que sí, i que estem veient, no?, com a ciutats ocupades està tenint, doncs, una presència ampla i que és molt important, no?, per de cara a com pot, no?, evolucionar la guerra. És molt important que hi hagi, no?, aquests referents que ja s'estan donant de resistència no violenta, de qüestionament de l'ocupació militar i que redueixen el risc, no?, de mort, en contrast, no?, amb el que és la via militar, no?, i que tot i els riscos que conlleva sempre l'acció no violenta i més, no?, en un context tan brutal com el que estem veient a Ucraïna. En aquest sentit, Novak deia, no?, que hi ha una necessitat de suport també econòmic, no?, en les organitzacions que estan fent aquest acompanyament, dificultats també logístiques, tècniques, per portar-ho a terme. Faríem l'última pregunta, perquè aquí aquest espai també ens han demanat. Gràcies, perdoneu, molt breument. Sentint-vos darrerament, se'm planteja una pregunta que és: hem parlat de la reacció positiva que ha tingut la Unió Europea, de la reacció envers els refugiats ucraïnesos, però quin és el tracte que estan rebent els refugiats russos que fugen del país o que probablement no podran tornar al seu país durant 15 anys? Està al mateix nivell? Està reaccionant la Unió Europea en aquest sentit? S'està donant també la cara pels russos? A veure, la protecció temporal que s'ha posat en marxa és bàsicament per les persones que surten del conflicte. Les persones russes que volen demanar asil formaran part del procés normalitzat de qualsevol país. Per què? S'haurà de mirar si el seu cas presenta la situació i les casuístiques seran les mateixes. En aquest sentit, de fet, això no ho he dit perquè és una mica tal, però la directiva de protecció temporal no és una directiva de protecció internacional. És una directiva de protecció temporal que vol dir que durant un temps et converteixes en una mena de ciutadà convidat. Però si tu, sent una persona ucraniana sota la directiva de protecció temporal, vols demanar asil, ho podràs fer. Perquè la directiva no està pensada per això. La directiva està pensada per et protegim durant una temporada que sabem que tu no pots tornar a casa, amb l'esperança que aviat puguis tornar a casa teva perquè la guerra s'hagi acabat. Si això, i per això s'haurà de veure com continua, no succeeix i no s'esdevé i no passen els 2 anys que de moment tenen previst que hi hagi, s'hauran de prendre altres mesures. Llavors, les persones russes, com qualsevol altra persona del món, tenen dret a sol·licitar asil en els països i se'ls examinarà. És veritat que la meva teoria és que ara se'ls examinarà amb lupa i que els processos, que la majoria de països de la Unió Europea ja estan saturats perquè els procediments d'asil són lents en general a tots els països i estem en aquests moments en situacions d'espera molt llarga, no aniran els primers de la cua, segur. Vale, puc afegir una cosa que de fet he estat mirant aquests dies, sembla que sí, o sigui, poden acollir una persona, o sigui, sí, té com proves, no?, de mira, m'han perseguit, m'han amenaçat, no?, per exemple, abans de tot això, no?, van sortir uns quants russos del país, no?, o el que va passar amb el Navalny, no?, que és un cas també significatiu, també va fugir, no sé si a l'estiu, per exemple, un express polític, no?, que va poder treure, i, o sigui, ell ara, si no m'equivoco, és a França, i ell va poder portar i publicar moltes, o sigui, moltes proves de totes les tortures, també és una cosa important, no?, de com torturen els presos a les presons russes, no?, i tot, i llavors ell, per exemple, és un pre, o sigui, és li van donar, crec, l'exili, però són aquestes causes, normalment són com causes concretes, no casos concrets, quan una persona
que coneixen, que llavors, o sigui, una persona així, per exemple, no sé, jo què sé, no? Un amic meu, no? Que ha sortit dos cops al carrer, l'han detingut, no? I han anat a registrar la seva casa, ho tindrà difícil, no? O sigui, amb tots els documents que pugui tenir, a lo millor no serà prou, però això sí, els mateixos russos estem organitzant vies, no? I hi ha, per exemple, una organització que van fundar, no sé si es pot dir fundar, no? Que és una iniciativa precisament per recolzar els russos que volen fugir, que necessiten sortir del país, no? Perquè estan en perill. Però són iniciatives dels mateixos russos, que després també troben, no? Troben recolzament aquí, però al nivell oficial no es pot comparar amb el que hi ha en cas dels ucraïnesos, clar. Bé, no, només per tancar i lligar ja el tancament, que ahir vaig tenir ocasió d'estar en un seminari telemàtic on es parlava precisament de tota aquesta xarxa a nivell global que es vol crear per donar suport i per donar veu i per donar suport a la dissidència dins d'Ucraïna, a les persones que no volen anar a lluitar, a la resistència pacífica no violenta, a la no col·laboració, a totes les experiències de no col·laboració que hi ha, i després també es va parlar força del suport i l'ajut sobretot legal, que la dissidència i els desertors russos necessiten i necessitaran en un futur els que aconsegueixin sortir del país. No? O sigui, en aquest sentit, hi ha tot un moviment a nivell global que des d'aquí a Catalunya, si algú està interessat, doncs, posar-se en contacte amb NOVACT, que és el Centre per No Violència Activa, crec que es diu, no? I que és qui ho coordina una mica des d'aquí a Catalunya. Bé, doncs tancaríem aquest acte que crec que segurament ens deixa amb més preguntes que respostes, no? Però sí que penso que al llarg d'aquest parell, una hora i mitja, hem tingut temps d'analitzar una mica, parlar-ne una mica assossegadament, no? I no deixar-nos endur per totes les notícies a nivell mediàtic, no? que són molt colpidores i van molt ràpid i molt de pressa, no? I necessitem espais com aquest, segurament en repetirem i en farem de nous, i també ens agradarà tenir persones de la comunitat ucraïnesa que de la mateixa manera que avui la Marina ens ha explicat la gran tasca i el patiment, no? I pues, que també tinguem ocasió d'escoltar-les perquè s'han d'escoltar totes les veus. Per acabar, i si us interessa, ja que heu mostrat interès en aquest tema, bueno, com no pot ser d'altra manera, perquè està ben bé a l'hora d'esmorzar, de dinar i de sopar, a la web de Fundipau hem creat un espai dedicat a la guerra d'Ucraïna. I allí podreu llegir els comunicats i posicionaments de l'entitat, a més d'entitats afins. També podreu trobar articles sobre militarisme, construcció de pau abans, durant i després de la guerra, sobre la dissidència i resistència civil no violenta a Ucraïna, les veus contra la guerra a Rússia i, finalment, també trobareu articles i entrevistes fetes per membres de Fundipau. O sigui que us convido a que hi entreu, a exploreu, perquè a més és una pàgina viva que l'anem actualitzant a mesura que ens van arribant, considerem que puguin encabir-se en aquests espais que hem creat. Doncs moltíssimes gràcies, molt bon vespre i esperem trobar-nos en la propera. Gràcies.